Els responsables de la sala Slab d'escalada estan adequant un nou local per tornar a obrir el rocòdrom. La data és aquest diumenge i arriba després que fa tan sols 5 mesos un incendi cremés l'antic local del Climbat. De fet, per reobrir-lo, han escollit recuperar la competició informal que s'hauria d'haver celebrat a l'antic local. Farem una competició que just per casualitats de la vida l'anàvem a fer el dissabte que es va cremar abans el rocòdrom, no? Llavors aprofitem per fer una inauguració, doncs fent la competició que no vam poder fer, que és un Open. És per tots els nivells, que està bastant pensat per famílies, per dir-ho d'alguna forma. L'espai guanya uns quants metres quadrats escalables respecte a l'anterior, arribant als 700. Pel que fa a l'oferta, volen recuperar la que ja tenien. Hi haurà un espai d'escalada amb corda, un espai d'escalada en bloc i un espai d'escola o iniciació, tant per a la canalla, que ho fa com a extraescolars, com per als adults que vulguin iniciar-se en aquest esport. Per mostrar-ho a qui pugui interessar-li, la jornada de diumenge no comptarà només amb l'Open, és a dir, la competició oberta a tothom que ho vulgui. Estarem fins a les 6 aproximadament, des de les 10 del matí fins a les 6, amb aquest format d'Open, llavors de 6 a 8 farem portes obertes perquè la gent que no vol competir, entre cometes, tot i que no és realment una competició a l'uso, doncs també pugui venir i pugui disfrutar de les instal·lacions el primer dia. No? El món de l'escalada de Reus recuperarà diumenge el rocòdrom amb més varietat d'oferta de la ciutat. I és que el tret distintiu de poder-hi escalar amb corda no es troba en cap altra instal·lació de l'àrea de Reus i en ben pocs de la demarcació de Tarragona.